cerveza Cerex. Es una cerveza amb sabor a gla, bellota. Y es la primera cerveza con sabor a bellota del mundo. Venga. Està molt bona, però la veritat és que com mai he provat cap a gla, no sé si té sabor a gla o no, doncs res, una més.